Hola a tothom! Ai, espera, que... Ara. Ole! Visca! És Ara Nadal, sí, penya! bon dia, bona tarda I bon Nadal! i bon Nadal, bon Què Nadal. tal? Què tal a tothom? Com esteu? Quina alegria veure-us per aquí una altra vegada. Així és Pipe, com com havia de ser. estàs? Bueno, un dia més, fa una mica fresquet i Ja, tot però per avui és un dia Nadal, no? especial, Pipe. Avui és el dia especial de Nadal, no és un dia més, un dia menys. És un dia especial perquè és dissabte o és un dia especial perquè és diumenge? Perquè estem en festes de Nadal, perquè el Nadal és alegria, és il·lusió, és... No? Vale, ara m'acaba de venir una pregunta una mica filosòfica. Tu creus que al món de One Piece es celebra el Nadal? Existeix el Nadal? No, no, per No? res, però com que el nostre sí, farem tot de fanfics i coses al voltant del Nadal i li ficarem un barret de Pare Noel amb en Luffy perquè toca. No, escolta, però seria genial, no?, que tinguéssim una espècie de paral·lelisme, que existís algo similar al Nadal, que Estaria bé. sigui... Sí, una espècie de Nadal, però de One Piece, El, de el, pirates, el, un Nadal de naixement, pirates. el naixement de l'Imo, potser. El naixement de... No, seria una persona, rotllo un déu, no? Potser el naixement d'en Gold Roger De o Nika, d'en... no? Naixement de Sí, Nika. no? D'en Joy Boy. Estaria guapo, però després ens haurien com de començar a inventar religions, inquisició, prohibir a la gent que portés i ja seria com raro, no? Bueno, sincerament, jo em quedo més tranquil simplement dient que One Piece en si ja és una religió, per tant, ens quedem aquí. Ens quedem amb això. Molt bé, Pipe. Què tal? Com estàs tu? Bé, doncs com a mi m'agrada dir, un dia més, un dia menys, aquí estem, dintre del món que no és One Piece, però pensant en One Piece. Pensant en One Piece constantment. Has fet alguna cosa especial aquests dies? Ahir m'has dit que vas tenir un dinar especial. Sí, vaig fer macarrons amb un company. No, macarrons no! Ai, canelons, no macarrons, que s'han liat aquí una mica les paraules. Sí, però no gaire més. He sortit a passejar, he disfrutat de la fresqueta dels països del nord. Això és com si fos el país dels gegants. Està prou bé, és fresquet. Se Molt bé. sent com si fos un Nadal de veritat. Molt bé. I Molt tu bé. què? Pues jo també molt bé, la veritat. Aquest any no hi han hagut gaire regals relacionats amb One Piece, però no passa res. Jo he parlat amb el tio i hem quedat que l'any que ve ja serà diferent això. I bueno, és una xerrada que tenim pendent. Jo i ell ens portem molt bé, però no acabem de casar amb això dels regals. Que li he demanat també que em comprés un pis i no... Ah, No sé per què, no hi havia, no hi havia unes claus, no sé, no va cagar res d'això. Potser potser, estan tramitant amb el de l'immobiliari i tal, però no sé, de moment. potser perquè no és un pis relacionat amb One Piece. Home, m'agradaria Si, fos fo el pis de One Piece, no? si fos una entrada per un vaixell pirata, doncs potser seria més A mi fàcil. sí, m'agradaria One Piece que estigués cèntric i tingués 3 habitacions, com a mínim. Saps què? Digues. Jo aquí sí que he tingut un petit problema de coordinació, perquè ara m'acabo de recordar i Sí? no podré ensenyar, però jo sí que he tingut regals Toma. relacionats amb One Piece. Què He t'han fet regalat? dos regals. Toma. M'agradaria ensenyar-te'ls, però hauria de córrer a baix i agafar-los i buscar-los, però Si no, no vull després deixar l'escena. els Sí. ensenyem per Instagram, si de cas. He rebut un ànec amb un barret de palla. Toma, vale, bastant guapo. Té la cicatriu Sí, a sí. sota l'ull, també, o...? No, és el Vale, barret de palla. vale. I una tasseta ben bonica que m'han regalat uns pares de One Piece. O sigui, em fa molta gràcia perquè uns pares probablement no tenen ni puta idea de què és el One Piece. Però com jo soc molt El pesat, tio sí, sí, aquest que sí. s'estira, eh? Sí, sí, no tenen ni puta idea, però mira, jo sóc molt pesat, a vegades dic, no, sí, perquè és que m'agrada molt One Piece, mira One Piece, no sé quantos, em compro coses de One Piece, i miren i diu, pues no sé, li comprarem alguna cosa, què li regalem? Una tassa. Què és de One Piece? Ni puta idea. Diu One Piece, li regalem. Doncs sí, una tasseta de Egghead. Los Està dibujitos bé, està chinos, xula. los dibujitos chinos que li agrada Sí. al nen, eh? Digo, no, al niño le gustan los dibujitos chinos, ¿no? Anem a regalar-li que li agrada molt. Tu, què t'anava a I, preguntar? Els teus pares ho saben que tens un podcast de One Piece? Els hi has explicat? jo crec que no, jo crec que mons pares no saben res de mi, jo crec que mons pares No l'únic saben que res de saben és mi. que... No, no ho sé, no els he comentat, la veritat. Jo sí que els hi vaig comentar. Ho vam estar mirant i clar, era com jo parlant de coses que no entenien en absolut i ells com, No, no, bueno, no. ells com, bueno, si això et fa feliç, fill,
Endavant. Sí, després, a les converses més privades, a més, jo, què li passa al nostre fill? Per què Hòstia, potser que la de l'Infojob se la sap el nostre fill o no? no ens havia dit que està buscant treball? No, mama, és un projecte a llarg plaç, ja veuràs, m'acabaré dedicant a això. Ostres, el meu fill hauria d'haver començat a vendre drogues, li aniria millor. Ojalà, tio, hagués tirat per aquí, tio, no per mirar anime, tio. Bueno, doncs molt bé, tio, me n'alegro. I avui, sens dubte, podríem dir que és un capítol especial perquè hem preparat coses temàtiques, no? Sí, hem preparat un parell de coses temàtiques, a part de les coses típiques que xerrarem com normalment xerrem a aquests episodis, però tenim algú ben preparat, una molt bona idea d'en Ricard, Hehe. que probablement serà prou divertit. Sí, jo crec que serà divertit. I també donarà joc a conversar amb vosaltres, amb tothom qui s'escolta aquest capítol o qui estigui en directe amb nosaltres al canal de Twitch, poder fer una mica d'idees, de llançar una mica de trama, una mica de conspiració, a veure per on va. Vale? Per l'Instagram, a la història que he pujat, ja he fet una mica d'espoiler de quina és aquesta activitat. Però, per qui no ho Una hagi mica de vist... spoiler. Sí, sí, però per qui no ho hagi Ja vist... ho has dit. Una mica de spoiler, però per qui no ho hagi vist, no direm res fins que passi avui, vale? Vale. Avui, al capítol d'avui, farem les notícies que solem fer al principi, la Macedònia del Diable. Després comentarem el capítol de l'anime com solem fer també. I finalment farem com la secció gran del capítol abans de fer el tancament, que pensem que pot ser bastant guai. Vale. Més enllà d'això, t'agradaria dir alguna més, Pipe, o li donem canya ja? No, no, jo crec que li podem donar canya. Espero que surti bé. O sigui, aquestes coses normalment, doncs, acaben sent bastant improvisades, perquè és que simplement són idees que diem, bueno, i què tal si fem això? O sigui, no ho posem en pràctica, perquè òbviament ara mateix això és la pràctica, per tant, no hi ha prova i error, sinó que la prova i error és tot en directe, per tant, 100%. endavant, o sigui, sense por. 100%, 100%. Així que, fruiteros, fruiteres, comencem amb el 7è capítol de La fruiteria del diable. Gang, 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 gang. Benvingut. Molt bé. Comencem, doncs, amb la Macedònia del Diable, amb les notícies. Comencem amb la notícia número 1. Netflix llança el teaser de Lockdown per al live action. Això va passar el dia 27 de desembre, diria, és a dir, ahir. La sèrie d'acció real de One Piece de Netflix ha publicat el seu teaser trailer centrat en Lockdown i Twin Capes, escenes claus abans d'entrar a la Grand Line. Aquesta vista ens aproxima una mica més als arguments i a les expectatives que tindrem d'aquesta segona temporada, que es llançarà el 10 de març d'aquest 2026, aquest any que tenim pròxim, i cobrirà els arcs com Reverse Mountain, Whiskey Peak, Little Garden i Drum Island. I com sempre hem dit, nosaltres no som superfans de live action, però òbviament ens el mirarem, el criticarem, direm les coses bones, les coses dolentes, i sabem que per molta gent és important, i pel mundillo One Piece i perquè arribi més gent és important, per tant, creiem que ha d'estar aquí. Següent! No sé si. Està prou bé, perquè, com diem, no és mega important per nosaltres, però vulguis o no, ja comença a ser, o sigui, està completament directament relacionat amb el que és One Piece. Mm, Per tant, també és interessant seguir, veure com ho fan, veure si són realment fidels al que és el guió de One Piece, no? Per tant, jo crec correcte. que està bé seguir una mica, tot i que no sigui lo nostre. A mi saps què és el que m'agrada, Pipe? Què és el que t'agrada? M'agrada veure que l'Oda li fa il·lusió al live action. Saps? Que parla de live action, que... Està involucrat. Sí, no sé fins a quin punt ell tria decisions i coses, suposo que deu ser coses més superficials i deu tenir gent de confiança que pren aquestes decisions, però no sé, com per exemple la carta aquesta de la Shonen Jump o la Jump Fest aquesta que llegirem, la carta que ens ha enviat, parla de live action i parla pues, que li fa il·lusió que surti en Chopper, que creu que és molt mono, que no sé què, i em fa gràcia, em fa il·lusió que l'Oda estigui il·lusionat amb alguna així, no? I si aquest projecte li fa il·lusió a l'Oda, pues, Monsenyor Oda, a nosaltres també ens fa il·lusió. Sí, o sigui, com estàvem dient, això vol dir que està directament relacionat amb ell, per tant, donant-li aquesta màgia del creador, perquè això es pot comentar moltes vegades que, tot i que la gent, els estudis i no sé quantos acaben traient conclusions de One Piece o del que sigui, moltes vegades no t'acaba donant aquesta sensació de realitat, de canon, si no ha passat pel filtre de l'hora.
per Mm, dir-ho d'alguna forma. mm. Si l'Oda no ha estat por ahí com per donar-li aquest check de verificació, doncs és difícil donar-li aquest gust real de One Piece, oi que sí? Sí, correcte, i també és com que veure que el creador li don, òbviament, el vistiplau, està il·lusionat, que la comunitat, qui més qui menys, també ho està, al final fa que hi hagi un ambient de bon rotllete en general que fa pues, que et vingui més de gust mirar-la, perquè ara, per exemple, jo pensava en la sèrie dels Anells de Poder d'Amazon Prime, que va fer pues, aquesta sèrie no? De l'univers del Senyor dels Anells, de l'univers que va crear Tolkien, i jo me'n recordo que al principi de sortir la sèrie, sí, tothom estava super hypejat, la gent que era creadora de contingut d'aquesta temàtica pues feia vídeos de qui serien els actors, mira, aquesta farà de Galadriel, que hi passarà això i no sé què, però en el moment que va sortir i bueno, es va començar a veure que potser no era tot el que ens havien promès, etc. I també, pues això, no hi havia com aquest clima, no? Perquè la empresa oficial, diguem, la Tolkien, ara no em recordo com es diu, Tolkien no sé què, que és la que porta actualment pues, el pes no, de tot l'univers Sí. que va crear Tolkien, no deia massa res d'aquesta sèrie. Com, bueno, nosaltres ens hem vengut els drets, que facin el que bonament pugui. Però no era com que hi havia una il·lusió darrere de uah, mireu, se trauran aquesta sèrie, saps? No hi havia com ningú a darrere com donant-li suport. Era com Amazon dient, bueno, hem fet la sèrie més cara de la història, saps? Com traient cartera Endavant. i dient, mira, aquí hi ha molta pasta, i com la gent, ja, però serà bona, i ell, hi ha molta pasta, i la gent, ja, però heu fet el que surt al llibre o us heu inventat la història? Molta pasta, i com, bueno, és igual, deixem-ho estar, i al final, bueno, ha sortit el que ha sortit. Ja, si és que jo crec que aquest, a vegades, moltes vegades el problema és aquest, que la gent no acaba d'estar satisfeta pel producte que les multinacionals o aquestes empreses intenten crear, perquè elles pensen que, bueno, farem alguna innovatori, algú que sigui bonic, el que sigui, no, queda't a que a la gent li ha agradat. Si a la gent li ha agradat aquesta fórmula, segueix la fórmula perquè és el que Correcte. li agrada a la gent. No facis Correcte, un live action on el Freezer sigui de color violeta, no sé. bueno, és de color violeta, ja, Freezer, però escolta la gent que et comprarà el teu producte, en plan, escolta la gent que et donarà els seus diners, no? O sigui, si la gent t'està dient volem que la història sigui tal qual es narren els llibres, fes-ho així! No fa falta que t'inventis coses noves, ja ho tens tot el llibre, ja està allà. No diguis, no, mira, saps què? Jo com que sóc més guai, sóc el showrunner més guai de totes les plataformes, m'ho inventaré tot, m'ho patillaré i segur que la gent s'agenolla davant meu. No, no, home, Ja. no. Sigues més No, humil. no crec que funcioni així la cosa. O No, sigui, no, sigues més o humil. sigui, no és lo adequat. No, i menys amb obres que la gent al final les ha viscut tant com a seves o les ha fet tan pròpies com podrien ser One Piece o El Senyor dels Anells, que hi ha tanta gent que hi ha dedicat pràcticament la vida. Sí, per això crec que aquest live action de One Piece està sent més especial, està sent d'alguna forma especial en comparació als altres live actions, que està sent bastant fidel. O sigui, jo entenc completament que és impossible, o sigui, bueno, és pràcticament impossible o seria una borrada posar tota la informació que està al manga o a l'anime. Sempre hi ha aquesta pèrdua d'informació, però, com a mínim, segueixen el pathing i són bastant fidels al que està a l'anime i al manga. Per tant, jo amb això estic satisfet, Mhm. perquè sé que probablement no és el més fàcil. 100%, 100%. I bàsicament és impossible plasmar tot lo del manga perquè se'ns moririen els actors, no? Se'ns moririen de vells. Ja, per això dic que és inconcebible, o sigui... Estaríem passant per Water 7 i tindrien 68 anys cadascú Sí, no? fent de persones de 19. Haurien de fer una criogenizació per congelar-los i Sí. que no morin mai, perquè... Luffy, has de salvar el teu germà. Bueno, Si no, ja arribaria... Bueno, va, següent notícia, seguim, dale. perquè la següent notícia realment es podria posar conjuntament amb la primera notícia perquè està molt relacionada i és bàsicament que dintre d'aquests festivals que es fan, que es diu la Jam Fest, ja s'ha fet el primer vídeo promocional, que bàsicament és el primer vídeo promocional del live action, vull dir, de One Piece, i li donen molt de protagonisme al Chopper. Han ensenyat el Chopper i a molta gent li agrada. I sincerament crec que està bé. O sigui, crec que és prou difícil ensenyar-lo. Ja serà la segona temporada de live action i aquí ja li donen molta atenció, molt de protagonisme
en com ell es veurà. Jo crec que ells ja estaven intentant, Ricard, no sé què pensaràs tu, però jo crec que ells ja estaven intentant veure aviam què s'esperava l'expectació. Mm. Perquè volien ensenyar-lo, és un personatge important, és un personatge principal, Mm. per tant, jo crec que dèiem, bueno, va, anem a ensenyar-lo i aviam si hem de fer un canvi, com van fer amb Sonic o alguna cosa, rotllo. L'hem d'ensenyar, aviam si Sí. es veu bé o no. Correcte, ja em sembla de fer un canvi d'última hora. Crec que tens molta raó i a més crec que això també senta un precedent perquè crec que no només teníem moltes ganes, òbviament sí, però no només teníem moltes ganes de veure com era en Chopper, el nostre estimat o rentador barra ren, barra cèrvol, barra tots els motes que li han ficat a la sèrie, perquè Sí. crec que al final era com el primer, entre cometes, bitxo raro que havia d'aparèixer a la sèrie. Però és que a la sèrie Sí, no, que no és... n'apareixen molts de bitxos raros. Per tant, Ja, era una que mica no és un com... humanoide, no? Correcte, era com... Bueno, anem a veure com ho fan amb el primer, perquè suposo que això sentarà unes bases per com ho faran amb els següents, bitxos raros. I serà com un, bueno, a veure què, perquè per exemple havíem dit que a mi l'Arlong, no m'havia acabat de convèncer del tot, però en Chopper crec que sí, que han volgut tirar més una mica cap als efectes especials i no tant cap al maquillatge així com més realista. I jo crec que l'han encertat de moment. Sí, a part de que és un personatge principal, per tant, a mi em sembla bé que ja facin les proves aquestes i no tirar el seu primer projecte, Correcte. perquè puguin arreglar-lo i donar marge a que la gent doni la seva opinió de si els hi agrada o no. Perquè no és la primera vegada que ho veiem. Si no me'n recordo, també va passar el mateix amb la pel·lícula de Sonic, que van ensenyar els primers trailers de Sonic i la gent li va semblar horrible. Sí, les I cames al final ho aquelles van... rares que tenia, no? Què era? La cara? No sé. Sí, era raro, Mm, però al final ho van arreglar. Per sí. tant, a mi em sembla bé això. I jo crec que ho van fer prou bé perquè es veu bé. Jo crec que és difícil fer 100% fidel, o sigui, és impossible adaptar un dibuix a un model 3D, no? No, tampoc ho voldríem, Per crec. tant, Li han de donar un no. toc així, no? De realisme i tal, perquè si no... Sí, sí, per tant, jo crec que està prou bé, Sí, sincerament. Pel que he vist, és bastant acceptable. sí, la fruiteria del diable, aproves. Vale, Li donen el certificat. següent. L'anime de One Piece està arribant al final de la seva primera temporada, a No, l'episodi... la primera temporada, Déu a l'episodi meu. 1155, vale? O sigui, jo porto mirant la primera temporada de One Piece des dels 8 anys, vale? Has trigat, eh? Sí, una mica, és que al final s'ha allargat la cosa. I bueno, i això s'acabarà doncs, amb el final d'aquest arc que estem fent ara, que és el de Egghead, que s'acabarà a dia d'avui. En principi avui surt, 28 de desembre, surt l'últim capítol de l'anime. Aquest últim Jo, capítol marca la culminació de l'arc de Egghead i procedeix al parèntesis que hi haurà abans de començar el següent arc, que com sabem seran 6 mesets de peron i res, tocarà esperar-se. Um, crec que tornarem a començar, que era el... no sé què d'abril, a l'abril, no? no Sí, m'equivoco, sí. no sé quin dia Mig exactament any, d'abril. Ricard. Sí, serà d'orillo pels creadors de contingut que marquen l'actualitat de One Piece. No sé com s'ho faran, no sé com s'ho van fer a l'anterior Paron, perquè com que jo estava molt ocupat mirant One Piece a fondo, no tenia Sí. temps de mirar creadors de contingut, però ara potser sí que... I parlo en tercera... Bueno, parlo sense incloure'ns a nosaltres perquè crec que nosaltres no tenim aquest problema, perquè realment sí que fem les notícies d'actualitat i tal, però realment el nostre podcast va més enllà i sempre intentem fer activitats a Ja, sí, és que... seccions o Sí, coses més sí. enllà de l'actualitat. Vull dir, el que farem avui, per exemple, ho podem fer avui, ho podríem haver fet fa 5 anys i ho podem fer d'aquí 10. Vull dir, Sí, sí, o sigui que no som dependents de l'actualitat de One Piece. correcte, ho fem com un a més, però intentem que que el nostre espai, el nostre podcast pugui ser entretingut per quasi qualsevol persona que s'estigui mirant l'obra, amb una mica d'actualitat, òbviament. Si t'acabes de començar els 100 primers capítols em sap greu, però bueno, que ho intentem fer una mica més així dinàmic, no? Perquè Sí, creiem no que sé que és... ja hi ha altra gent que fa actualitat i la veu dels Sí, és Nakama, que... l'Ella Punteria, els nostres companys de podcast ja se n'encarreguen una mica més d'aquesta actualitat més al dia a dia i tal. Nosaltres creiem que decidim anar per un altre cantó. Sí, jo crec que nosaltres no estem focalitzats en això. De fet, pensaré que arribaria a ser avorrit, però jo no vull ser aquí una espècie de canal de notícies i tal, saps?
Bueno, perquè ho hem Uh, encarat més així i crec que a nosaltres ens agrada molt com fer-ho més amb aquests tocs d'humor. Bueno, tocs d'humor, és que és pràcticament tot humor, no? Coses divertides. sí, que no sigui rotllo serio, que no sigui rotllo... Bueno, m'ha dit el... no sé, Com... uh, res d'informació completa al 100% al dia. Si es Mm. pot, sí, si no, ja veus tu, tenim tier list, tenim xarles d'altres coses, sempre hi ha dilemes de merda, per tant... Correcte. I probablement d'aquí a poc començarem a portar gent. Passa que érem tan petits que potser convidar algú portant menys de 10 capítols potser era una mica agosarat, però hem començat ja a fer contactes amb penya del mundillo i tal, i ens agradaria portar a convidats i a convidades, i això, pues, sens dubte, generar un contingut que creiem que pot ser molt interessant, molt entretingut i molt atractiu per totes les persones que ens escolteu. Bueno, aviam com tira això, no? Oh, i tant, oh, i tant. Sí. Doncs, bueno, 6 mesos, Ricard? 6 mesos. 6 mesets, passaran ràpid, ja ho Com ho veuràs. veus tu? Passarà ràpid. Sí, passar ràpid? Sí, tens temps de tornar-te a mirar One Piece des del principi. Tinc temps, tinc temps de llegir-me One Piece. Ah, jo, mira, ho hauria d'haver dit a la intro, però jo ara m'estic tornant a mirar tot l'arc de Marineford. Però en De català, Marineford? sí, els capítols que estan traient pel 3CAT. Mira tu que bé. Són... Quants episodis eren? Ara no me'n recordo. Però eren uns quants, Jo no? tampoc, sí, són uns quants. I està bastant bé, eh? Hi ha alguna veu que no l'havia escoltat mai encara, la veu d'en Barba Blanca i així, que, bueno, algun dia ho podríem comentar. Hi ha alguna que m'agrada més, alguna que m'agrada menys, que també crec que el fet d'haver-m'ho escoltat tant de temps en japonès i haver deixat, doncs, potser els capítols que ja m'havia vist en català una mica més aparcats, com que el meu cap, no sé, està fent com una història rara amb les veus del doblatge i tal, i no sé, me'n vaig cap a un cantó i cap a l'altre, a vegades dic que aquesta veu m'agrada més en català, aquesta m'agrada més en japonès, òbviament en anglès Potser no me segons la n'agrada cap. situació, no? No sé. Sí, sí, és curiós, però bueno, podem xerrar un dia d'això. Sí, sí, ho hauríem de fer i potser fins i tot jo també tinc temps per veure els episodis en català perquè jo no n'he vist gaires, la veritat. Pues sí, Per dona-li tant, canya, està és molt una, guai. és una bona oportunitat. Sí, si més no per donar números a 3CAT i que vegin que hi ha gent mirant-ho. Si no, uau, 2 persones més mirant-ho el 2026. Hauríem d'invertir en això. Sí. No, són moltes més, segur. Sí. Vale, Bueno, vale, doncs, doncs següent notícia. aviam, comentaré el següent perquè realment no ho considero del tot com una notícia i aniré amb la següent amb la següent, però Perfecte. comentaré així molt ràpid Crec que el tema de... no em podria interessar menys aquesta notícia. La diem perquè, mira, l'hem de dir, però... Sí, o sigui, ara mateix bàsicament és el tema de que sí, s'acaba el que és l'arc, temporada, com li vulguis dir, per tant, com tu ja has comentat, ara s'acaba el tema setmanal, a partir de la temporada següent, si ho vols dir d'aquesta forma, ja serà probablement un format de temporades i serà un episodi mensual, Ricard, si te'n recordes. Correcte. Per tant, crec que això ja l'hem parlat bastant. Sí. Crec que els dos estem d'acord. Sí. Més qualitat i tal. Per tant, li donem el visto bueno. No em Mhm. falta donar-li més voltes al respecte. Sí. I algú que ha remenat una mica el tema de One Piece, els fans de One Piece i l'actualitat de One Piece, Mhm. és en fucking Mr. Beast. Sí, aquesta és la notícia que poc m'importava. O sigui, que em pot importar menys aquesta persona. És veritat que té molt de poder i realment És que que aquesta et persona pot mogui un dit pot fer canviar el món una és que mica, és però... heavy, tio. O sigui, aquesta gent amb tanta influència, com podria ser l'Elon Musk, el Trump, tots els influencers, el Mr. Beast, com tu dius, mouen un dit, fan alguna cosa, i és que canvien el món. T'ho Sí, juro sí. que influeixen molt heavy dintre de l'economia, dintre Efecte del màrqueting papallona, de... sí, sí, total. Sí, sí, és que és molt heavy. Jo me'n recordo també, fins i tot amb el tema de les criptomonedes, l'Elon Musk també estava mega boig, posava un Twitter dient Wow, o Shiba, o alguna així, i les accions del Shiba, o el rotllo, el Sí. valor del Shiba, la criptomoneda pujava... La Dogecoin aquella, no? Sí, sí, pujava un 100% en un dia, era molt heavy. Sí, sí, sí. Per tant, sembla ser que tenim un cas molt similar ara mateix dintre del món de One Piece, i tenia aquí en compte dues coses, una cosa que no està escrita, però la mencionaré perquè és bastant important, crec jo. O, bueno, com a mínim està bé mencionar-la. En MrBeast s'ha canviat la seva foto de perfil a Twitter, si no m'equivoco, a Sí, X, correcte. ara.
per una foto de One Piece. I ha publicat uns quants twitters dient hauria de començar a veure One Piece? Suposo que donant-li l'entrada a un possible vídeo de me passo una setmana entera viendo One Piece sin parar, o algo així, no? Un vídeo de que Probablement, una persona, sí, sí. por cada capítulo de One Piece que aguante le doy 10 millones de... Sí, sí, sí. Probablement serà un vídeo d'aquests, No té cap però sentit, sí. no té cap sentit això, es veu totalment que és una estratègia de màrqueting, perquè quin sentit té que algú es fiqui una foto, jo he vist a més la foto que s'ha ficat, és la foto d'en Luffy entrant a la part de dalt de tot d'Onigashima, quan està entrant pels Yonkos, el moment èpic Ahà. aquell que rebenta la porta d'un cop de puny i entra aguantant-se el barret així amb la capa negra i tot, pues Sí. és aquell frame. Quin sentit té que algú es fiqui aquest frame de One Piece i pregunti creieu que m'hauria de començar One Piece? No, no, ningú fa això. O sigui, tu et mires One Piece i després dius buah, això està guapíssim, boig, i et canvies la foto de perfil i et fiques en Luffy. No Tio, abans. Quin Ricard, sentit són, té? són, són youtubers influencers. Són youtubers influencers que... Probablement ni la porti ella, aquesta compte de No, no, Twitter. no. O sigui, primer que tot, el tema que són influencers i youtubers, aquesta gent penja una foto quan se'n va cagar, per tant, aquesta gent ho penja tot. La segona, el que tu dius, que probablement tot això és més màrqueting, més calés i mogudes influències per tot arreu. Ves a tu saber si fins i tot té un contracte amb l'Oda. O sigui, Pot ser. això ha de moure una quantitat de calés que no vegis, perquè a la que el tio aquest pengi un vídeo, tu has vist les visualitzacions que té el YouTube, Sí, per sí, cada vídeo? una bogeria, Com sí. 20 milions, 15 milions de visites, un vídeo. Mhm. Joder. Tota la població Va, d'un doncs, puto país petit, saps? clar, és que fins i tot l'Speed, que també és un altre youtuber famós dels Sí, Estats que Units, també li agrada molt One Piece. sí, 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 perquè ell va fer alguna molt similar. Ell també... Hi ha diversos youtubers, de fet, que són molt, són molt influencers que han fet el mateix. Hi ha un altre, que no me'n recordo com es diu, que també va fer el mateix. Oh, hauria de veure One Piece, hauria de veure One Piece, i quasi bé que sembla que s'estigui transformant en una espècie de moda, perquè Mm. com a mínim jo he coneixut 3 youtubers americans que han fet això. No, però l'Speed li va flipar Diuen molt hardcore, eh? No sé si ho vas veure, que l'Speed li va... es va tonejar tota l'habitació amb temàtica de One Piece, es va Sí, ficar sí, li va agradar moltíssim. El Sunny sencer, no sé si era el seu llit, o el tenia por ahí recreat, amb figures de Luffy tamany real, vull dir, le pegó fuerte, eh? Està molt boig. Té diners, té diners. Però Nosaltres sí, també ho faríem, si tinguéssim diners. El si dia, tinguem molt calés, probablement també, jo sí. el dia següent amb la meva parella, carinyo, he fet unes reformes a casa, espero que t'agradi. Unes reformetes Entre casa, petites. literalment, és un vaixell. Vale, doncs aquí ve l'altra cosa que està directament relacionada amb el MrBeast i les seves accions a a les xarxes socials, i és que sembla ser que les cartes de One Piece també estan adquirint molt de valor, moltíssim de valor, cartes antigues i fins i tot cartes noves. Si saps, Ricard, que les cartes de Pokémon també els hi va passar el mateix, que són unes Mm. fucking cartes de cartolina que ningú les volia, de sobte va adquirir un valor de 500 pavos, El 300 Rubius es va pavos... comprar un Charizard y todo el mundo perdió la cabeza, ¿no? Sí, sí, doncs està passant el mateix, o com a mínim som indicis de que està passant el mateix amb One Piece. És Perquè com... ara mateix ja he vist cartes que han passat de valdre 20 euros a pujar a 3.000 euros o Ja, alguna ja. cosa així. Jo és que crec que Per la gent tant, ja no sap amb què especular, no? O sigui, com que en pisos no poden especular perquè són molt cars, van començar a especular amb cartes de Pokémon, com que ara ja s'han passat amb les cartes de Pokémon i un puto Pikachu et costa 20.000 euros, doncs diuen, bueno, pues ara hem d'especular amb una altra cosa. Què farem? Ah, bé, doncs les cartes de One Piece. no, Ricard, l'especulació no és real, no. No hi ha calés de per mig, o sigui... És tot, Això és per simplement... amor a l'arte, tot. Exacte, això és amor al One Piece. O sigui, el tema... això és mentida, el que dius tu, Ricard. Si les cartes valen 3.000 euros és perquè ho Ho valen. valen, ho valen. Aquell tros de cartró, Ho valen. òbviament, val aquells diners. El tros de cartolina amb purpurina val 3.000 euros. Sí, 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 sí. Believe me, believe me. Sí, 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 sí. Perfecte, doncs Pues res, mira, Ricard. haurem de començar Sí, a sí. invertir, no?, en cartes de One En Piece. cartetes, en cartetes. Sí, sí. Bueno. Bueno. Vale. I l'última notícia. Bueno, aquesta és una notícia així una mica... Sí, Una com mica una així, espècie eh? d'anècdota, no? Sí. Bueno, hi ha algunes persones que diuen que per fi s'ha confirmat 100% oficial, 100% real, the truth,
que en Sanji i en Zoro són oficialment igual de poderosos, igual de forts. I hi ha molta gent que diu que per fi s'ha acabat aquest debat, després de molts anys, no sé què, no sé quantos, no hi estem d'acord nosaltres. Hem estat investigant aquesta notícia i no hi estem d'acord, perquè hem vist que no és ben bé una informació donada per l'Oda, sinó que ho han publicat en una revista de la Shonen Jump i... Bueno, no acabem de veure del tot clar que això sigui canon, no creiem, o sigui, no és que hi estiguem en contra de que en Sanji i en Zoro tinguin el mateix nivell de poder. Si em preguntes a mi crec que és més o menys obvi, tot i que potser en una baralla un destaca més, en una altra baralla l'altre destaca més, o en totes destaca més en Zoro, però tot i així jo crec que, bueno, és conveniència, també una mica fanservice, o sigui, se sap Molt que fanservice, després crec d'en jo. Luffy el personatge més famós i més estimat és en Zoro. És normal que l'explotin més, jo crec. I ja està. És que tampoc crec que ens haguem d'allargar gaire amb això. Crec que s'ha No, és estat... que jo crec que sí, és una cosa que també l'hem comentat moltes vegades, que òbviament el Zoro és un personatge molt més popular, és molt visual. El tema aquest de És més guapo. l'estètica, sí, la seva estètica, que sigui de samurai amb les espases, doncs ha valgut molt, ha fet molts calés i les empreses ho saben. Per Mm. tant, això ho hem parlat molt. Si estan al mateix nivell, doncs mira, no ho sé, que ho digui l'Oda. I jo crec que aquí és, abans li comentava al Ricard, que això és, com has dit tu, és algo que han publicat, bueno, sí, van publicar dintre d'una entrevista que es diu el Shonen Jump. Per tant, fins on tenim entès, fins on jo he estat llegint la notícia aquesta, l'article, això no és cap informació que hagi passat pel vistiplau d'en Loda. Mm. Per tant, no sé, no em dóna aquest regust de realitat. Tampoc crec No que em dóna aquest l'Oda regust de vulgui canon. arribar a confirmar mai això. És que al final estem parlant de Nakamas. O sigui, estem parlant Sí. de la mateixa tripulació i tot. Crec que, tot i que sapiguem que hi ha nivells diferents de poder i tot, no crec que l'Oda tingui un especial interès en confirmar escales de poder dins de la tripulació, sobretot. No, Ni dintre ni fora de la tripulació, però dintre menys, perquè és com, no fa falta competir, no? Entre nosaltres, tot i que en Sanji i en Zoro tinguin aquesta competitivitat històrica, no? I aquesta rivalitat, però no crec que l'Oda vulgui fomentar això més enllà del que puguem arribar a fer nosaltres, els fans, sinó que és que dins la sèrie no passarà mai. O sigui, ara, com a informació, no? Tenim que en Zoro té Haki del Rei, que encara no... o del Conqueridor, no, ell no el sap controlar encara i tal. Bueno, bueno, en la lluita amb Wano veiem sí, en Zoro està traient Haki per les espases. El que sí, passa fins és i que tot ell no fica n'és conscient, igual que en Luffy no n'era conscient en el seu moment, tampoc. Sí, sí. I Crec que ens... fins i tot a Wano, el Kaido també li diu, no? Li pregunta, acabes de fer servir Mm, Emperor Haki? Crec que sí, també li pregunta. sí, pot ser. En canvi, en Sanji no tenim cap confirmació d'aquestes, però tenim la modificació de la seva família, no? Dels Genos aquests, o no recordo com es diuen. Ah, I... sí, Sí, no? Com l'armadura aquesta, l'exoesqueleto i tot això. sí, que tècnicament ara és més fort. Sí, ara té com un burst, així com un despertar. A mi em fa una mica de gràcia aquest power-up, perquè ha sigut una mica rotllo, bueno, aviam, s'estan enfrontant contra gent molt forta, hem de fer alguna cosa, no? Sí, Rotllo, li hem de posar en poder pel Zoro... voltant tot, sí, sí. Sí, sí, hem de fer alguna cosa, jo què sé, el fem un robot, i que sigui cos de robot, no sé. Sí, necessitaven alguna cosa. Bueno, és això, que no passarà, no crec que tinguem mai una confirmació de qui és més fort que qui, ni res d'això. Vale, Bueno, doncs aquí ho podríem deixar, crec jo, sí, perquè fins, no hi ha gaire més a comentar. fins aquí la Si no... macedònia del diable. Sí, sí, i si el Loda no diu res al respecte, jo no m'ho crec com a real, per tant. Correcte. I, bueno, us volíem també llegir, no sé si deixar-ho com a part de la secció o no, la carta que va enviar l'Ichiro per la Jam Fest. Sabem que la Jam Fest és un esdeveniment molt important dins del món de l'anime, del manga i a Japó en general. I
I de tant en tant, en aquests esdeveniments, doncs l'Oda ens envia cartes que a mi, la veritat, em fan molta il·lusió, perquè tot i que One Piece sigui dels continguts d'entreteniment més grans i més seguits a tot el món, l'Oda segueix enviant aquestes cartes que sembla ben bé que estigui parlant amb un grup de 20 o 30 persones, saps? O sigui, està parlant aquí com si parlés amb un grup de col·legues, i em fa gràcia pensar que l'Oda ens envia cartes amb els seus fans, saps? També em fa Està il·lusió... guai aquesta... Sí, em fa molta La, il·lusió. la interacció que té un autor Sí, em sembla molt important, la o veritat. aquestes coses que fa... No sé si ho fan altres mangakes, la veritat, perquè a part de One Piece tampoc segueixo gaires més obres. Al nivell de One Piece cap ni una. Però m'agrada això que fa, per exemple, a vegades de petició de portada, saps? Petició de portada de no sé qui, d'un nen de 8 anys, que em va demanar que volia que l'Anami sortís comprant-se un peix en una botiga d'animals perquè no sé què no quantos, saps? I ho fa perquè, jo què sé, un nen de 8 anys li va enviar una carta, se la va llegir, li va fer gràcia, i ha fet una putíssima portada de One Piece que s'ho llegiran milions de persones amb la idea que li va enviar pues, un fan, saps? I em fa gràcia que estigui com connectat d'aquesta forma amb la seva comunitat. A mi també, em sembla molt guai. Sí, és tendre. Vale, la carta diu... la traducció l'hem tret, és la carta que va penjar a l'Illa Punteria, amb la traducció en català, l'hem tret d'allà. Hola a tots, els que esteu visitant la Jamfest, cap a un futur on la societat brilli. Soc l'Eichiro, jaja, Oda, jaja. Quan vaig demanar als meus editors que resumissin en aquest missatge tot el que faríem aquest any vinent, va sortir una llista d'esdeveniments llarguíssima. Però els meus editors em van dir encara no pots parlar d'això, ni d'allò altre. Aleshores, què? No puc dir res? Diu l'Oda. Diu, mirant la llista, molts d'aquests projectes estan clarament dirigits a un públic internacional, Japó inclòs, esclar. El nou anime de One Piece, anunciat prèviament, també s'està desenvolupant per un públic global i avança a bon ritme. Bueno, a bon ritme no sé, perquè tampoc en tenim gaires notícies, però si ho diu l'Oda, endavant. El 10 de març de 2026 s'estrenarà la segona temporada de la sèrie d'acció real de One Piece. En Chopper estarà en escena. Cada cop que m'arriben nous missatges d'ell em surt dir quina monada, quina monada. Quan arribi al març de l'any vinent tothom dirà el mateix que jo. Em fa tanta tendresa, o sigui, em genera tanta tendresa pensar l'Oda escrivint kawaii, kawaii, pensant en l'Oda, tia. Ai, pensant en Chopper de live action, tia. Sí. Vale, gaudiu al màxim el bon ambient de la tripulació del Barret de Palla i de la resta d'aquest repertori tan excèntric com meravellós de l'Iñaki i companyia. De fet, el rodatge de la tercera temporada ja ha començat, així que es completarà la saga d'Arabasta i espero que ho espereu amb ganes com jo. Pel que fa a la pròxima pel·lícula de l'anime, 3 punts suspensius, no em deixen parlar-ne encara. No, I sincerament tampoc puc dir que progressi adequadament. Vaja. Potser, havent dit això, les coses començaran a anar una mica més escopetejades. Ei, foteu-li canya, ja, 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 ja. En definitiva, crec que és un projecte que us interessa molt a molts de vosaltres. Així que tingueu paciència, molta paciència. Així que, bueno, no arribarà, no arribarà d'aquí aviat. No crec ni que la veiguem abans que s'acabi el Paron aquest de 6 mesos, no m'imagino? Molta paciència. Sí, molta paciència. I bé, com que som a la Jam Fest, parlem del manga original de la Jam. Després d'un flashback molt i molt llarg, la veritat és que sí que s'ha fet bastant llarguet, molt guapo, però molt llarg, calia calia una anàlisis per fer una profunda immersió en la història. Tornem al present, i just quan la nostra perspectiva sobre Elbaf ha començat a canviar, PUM! Acabarà amb un final espectacular. I a partir d'aquí les coses es posaran intenses de veritat. Aviam què deu voler dir això, eh? I cuidado lo que arriba... No, cuidado lo que diu ara, Cap a aquella illa en què només el rei dels pirates ha arribat. El paio amb la cicatriu d'una cremada apareix. Aquelles dues persones que mai han creuat els seus camins es troben finalment, i aquell parell també es tornaran a trobar. Serà l'any que tindrem un festival de retrobaments a gran escala. Cuidado, amb això, cuidado amb aquesta estrofa, Són paraules majors. Ens acaba de dir que després del Vav ens anem cap a l'Outtail, no ho entenc? Ens ha dit que es trobaran les la recta final. La recta final cap a l'Outtail, perquè jo crec, no? Passarà, en plan, anirem a l'Outtail, trobarem a One Piece i després passarà alguna cosa. Vale, segurament hi haurà la batalla final després. Vale, el clímax. Sí, exacte.
I ens està dient que estan a punt de creuar dues persones que no s'han creuat mai. Qui creus que poden ser aquestes dues persones? Jo tinc una teoria. Tio, en Luffy i en Shanks, no? Ah, Que no s'han però no creuat mai, diu que vols no dir? s'han creuat mai. Ah, no, no, perquè hi ha una que diu persones que porten molt de temps Aquests sense segur, veure's, segur que són en Shanks i en Luffy i Luffy. Shanks, Mhm. 100%, I i els que el no que no s'han s'han vist vist mai, mai, no Luffy i el seu pare. i Imu. No, Ah, el seu pare, no, Luffy i Imu, no? ah, sí? Ah, no sé. Estaria bé que es veiessin també amb el seu pare un dia, no? O què? Bueno, però, aviam, tio, això ho hem parlat moltes vegades. Paternar One Piece. El sistema paternal de One Piece, què collons estàs dient? I què vols, que li faci un regal per Nadal també? Vinga, va. Ja, no, no, no et passis. Bueno, no sé, però en algun moment... Tu creus que s'acabarà One Piece i en Dragon i en Luffy no s'hauran vist mai? No s'hauran dit res, mai Ah, res. no, jo crec que es veuran, en algun Sí, moment no? es veuran. Almenys de lluny, saludar-se o alguna jo què sé. Ei, Tito, Ei! què tal? Oh, papa, hola, me'n vaig, vinga, adéu. Que vagi bé, Un plaer veure't. Bueno, aquesta carta acaba dient: la història avança a tot drap, però per desgràcia em faig gran. Així que mentre em cuido la meva vida i la meva salut, l'any vinent continuaré gaudint de One Piece a un ritme més accelerat que mai, amb una constància i a tota vela. Ens espera un gran festival i espereu-lo amb ganes, ens desitja. Molt bé, molt maca aquesta carta, a mi m'ha agradat molt No, no. i genera molt de hype, no? Sí, sí, genera molt de hype i sobretot jo crec que algú que no està directament escrit a la carta és el que he dit abans, el contacte que té el creador, aquesta tendresa que vol intentar, la connexió que vol intentar obtenir amb els espectadors, amb els que llegeixen el còmic, el manga. Em sembla algú molt bonic, la veritat, el tema de que el creador vulgui escoltar-los, els hi doni informació, que és com si estigués allà i fins i tot dient, ostres, és que la gent aquesta de les oficines no em deixen parlar, però, Ja, us ja, donaré unes pistes, saps? Aquest joc que té per donar-nos una mica de gràcia. 100%. A mi m'agrada molt. 100%. És com si hi haguessin dos mandos, com la corporació, que és l'empresa de One Piece, no? Que són els I editors i ell. tot això, i els que de veritat estimem l'obra i volem el millor per l'obra, i l'Oda està en aquesta part, està amb nosaltres, saps? Amb els fans. Que a Sí, vegades per pot això dic, és semblar com que si... l'autor s'ha tornat un empresari i l'Oda no. L'Oda és un puto mangaka, el que li agrada és dibuixar i fer les seves històries, parlar amb la seva comunitat i... No? Jo me l'imagino en plan, deixa'm, no em parlis de negocis, ja tinc gent que fa això per Sí. mi, jo el que vull és dibuixar les meves cosetes, la que em vingui de gust... Jo crec que aquest contacte que té l'Oda amb nosaltres li dona molta tendresa. Hmm. Aquest contacte és bastant tendre, és molt bonic, dona missatges prou càlids, Sí. sense escriure-ho. Sí, genera un ambient molt familiar en una obra que compartim quasi la meitat del planeta. Sí, bueno. Una cosa que em fa també una mica de... Tinc impaciència, perquè tinc moltes ganes de veure-ho, serà la saga aquesta de la Basta que diuen, de Mm, com la faran al, com es diu, al show, el live action, al sí. live action. Jo crec que pot ser I hi ha guai, molts, hi ha molts personatges que són diferents, hi ha molts personatges que són especials físicament, i també passen moltes coses. Crec que probablement una de les primeres sagues en les que passa molta baralla, hi ha molts personatges a la vegada, també surt la Robin, no? Surt l'Ace, Surt l'Ace, jo crec que surt promet. el gos canó aquell raro. Ha de sortir el gos? No sé, a la pasta surt, no sé si ho faran o se'l trauran del mig per no voler d'esto, però a mi em vindria de gust veure com és el gos canó. No sé. No, el gos canó no, el canó gos, perquè qui es va menjar la fruita no va ser Ah, el és gos, va veritat, ser el era el canó. canó. Sí, sí. No, no, han de passar moltes coses. Per tant, tinc ganes de veure què posaran i què no posaran i com es veurà. I com es veurà els efectes d'en Crocodile, com parlarà en Crocodile i Estarà com es veurà. Tinc guapo, moltes ganes de veure com serà. estarà guapo. Sí, quines ganes. Bueno, però... A part de... quines ganes, però També... per això passaran més de com 3 anys, jo. Això t'anava a dir, que és l'altra cosa que estava pensant. Em fa molta gràcia que digui tingueu paciència, molta paciència. No, No, però home, no. això ho deia per la peli, no per la live action. Ja, però jo crec que això es pot incorporar a tot, rotllo. Sí, 6 mesos d'espera i a part de que, sisplau, ens ho està dient a nosaltres que portem 20 anys seguint aquesta puta sèrie
Jo crec que de paciència estem curats. Sí, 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 sens dubte. Ha sortit callo ja. Sí. No, Vale. tio, quants anys li dones? Tu que... Un altre cop, tio, un altre cop ja vam tingut aquesta conversa, no? No, No però és sé. que ara les coses han canviat, perquè Ah, abans teníem la perspectiva de que seria un episodi per setmana. ah, ja. Ara hem arribat a que serà un episodi mensual. Hòstia puta, és que... és que Però, 12 capítols són un any, eh? però Només és que 12 capítols són un any. a contrapartida, com hem vist aquests últims episodis, no hi ha fillers. Els episodis Ah. van al que toca. Sí, això també és Per veritat. tant, cada episodi va a fondo. Mm. Per tant, això també és una altra cosa. En 12 episodis pots explicar moltes coses. Sens dubte, si no fas les corregudes aquestes de 20 minuts, No, jo no vull tens molt escoltar de les temps. xancles aquestes de merda una altra vegada. Bueno, Aquestes xancles jo no les puc tornar a escoltar no, més. no, Les tinc sí. aquí gravades. Que algú li regali unes xancles noves amb en Luffy, per favor. 10.000 quilòmetres porten aquestes xancles. Vale, doncs bueno, ja ho veurem. Res, i des d'aquí, moltes gràcies, Oda, per aquestes cartes, aquests missatges que ens envies. Ho agraïm, segueixo fent. Sé que escoltes el podcast, així que... Sí. Així que ja saps. Vale, ara anàvem a la següent secció, que era parlar una mica de l'anime, no? De l'actualitat, Sí. del que va passar a l'últim capítol. Sí, sí. Podem intentar fer això una mica ràpid perquè després no se'ns allargui la següent secció. Sí, correcte, portem pràcticament una hora. Sí. Anem a veure, perquè bàsicament el resum de l'últim episodi... Perdona. Això una mica resumit per dalt, ara llegiré una miqueta el que tenim aquí escrit, però tirant de memòria, aquí ja estem arribant al final d'aquest arc, com estàvem dient, oi que sí, Ricard? Sí, ens estem escapant. Sí, sí, ja per fi han passat pràcticament totes les coses que havien de passar, han sortit del vaixell, tots els Mugiwaras s'han reunit, tots estan junts, ja estan a punt de celebrar-ho. El vaixell ha caigut Ofici- ja del sos, Sí, del sí, pis de dalt, no? el vaixell ha caigut a l'aigua, estan tots junts i ens ensenyen escenes en què s'han reunit, a sonar a saludar, s'han trobat una altra vegada tots junts. Mm? Per tant, ara ja comencen a tranquil·litzar-se les coses. Els Five Elders han caigut. Han caigut sota el poder d'un nus. El... Bueno, això encara no està, eh? Ah, no sabia encara? Vale, vale. No, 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 no. Ai, em sap greu, estic aquí. Bueno, com que passa... Tio, estàs aquí? Bueno, passa avui, s'estrena avui el capítol, no passa res. No crec Mare que em va parir, tio. tenim No zero tens espectadors pinta. a Twitch, no passa res. Jo penjaré això després de les 12 de la nit. Penjo el capítol després de les 12, no hi ha spoiler possible. Bueno, això també és veritat, o sigui, són coses que ja han passat i vulguis o no, serà l'episodi d'avui quasi bé 1000 per 1000, per tant, et perdonem, Ricard. Va, Bueno. moltes gràcies. Tu una cosa, però crec que hem de Els... parlar d'algú que va passar en aquest últim capítol, això del nus que has comentat, De què? l'escena del nus, Què vols dir? del nus de la corda, és Sí, epicarda sí, aquesta, bueno, és perquè- epicarda aquesta escena. Sí, és que realment el que està passant és que a cada episodi està passant alguna que és superèpic. O Sí, sigui, sí, sí. a cada episodi estem traient alguna que és èpic. Rotllo, cada episodi que estic veient, cada fin de dic, ostres, que èpic. Passa alguna O realment sigui- important. Bueno, és que literalment cada episodi és un tomo del manga, tal qual, Sí, és sí, el o que sigui- passa, sí. Cada episodi que estem veient és algo que dius, merda, la mare que em va parir, que guapo, no? Mhm. I sí, i com tu dius, doncs pràcticament el clímax, jo diria que, sí, el clímax d'aquest episodi ha sigut el nus que guardava el haki més poderós de la història, Joy probablement, Boy. en haki d'en Joy Boy. I era un d'aquests nusos que ja els coneixem, que poden guardar haki, poden guardar vent, poden guardar, vés-te'n tu saber què poden guardar allà. Curiós, no conec la això. mecànica. Sí, no conec la mecànica, però com a mínim sabem que guarden rajos, aigua i coses. Que al final és incloent una mica... haki. Sí, correcte, que al final no és una mica... No et recorda el mateix sistema de com funcionaven els cargols aquells de Skype, eh? Que clicaves podria allò ser. i sortia bé, no... tenien diverses funcions. Ah, sí, i hi havia un que si el picaves et tornava amb la força que el picaves, Algo no? així, sí. Sí. Per tant, és igual, mecàniques rares que ningú ens explicarà i que no fa falta que ens posem a investigar perquè serà impossible. Ja. Sabem que existeix, ja està, suficient. Sí, sabem que existeix, per tant, ho deixem així. Per tant, un nus màgic, però sí,
un ús brutal que el va tocar la màgia d'en Joy Boy i el robot gegant doncs, va fer una escena molt bonica i melancòlica amb els records que té d'en Joy Boy i desfent el nus i enviant els Five Elders cap a caseta, cap al lobby. Això és com que els desinvoca, no? És com que... Sí, perquè o sigui, jo entenc que el Haki és tan poderós que a les altres persones, el Haki del Conqueridor, doncs els fa desmaiar, perquè és massa poderós. Mm. Doncs jo entenc que els altres que no es poden desmaiar, però els inhibeix d'alguna forma, no? No els hi permets... o sigui, Mm. potser no els desmaia, però els deixa una mica trastocats, Sí, perquè entenc. els treu de la seva transformació. Si estaven Una, transformats en les seves coses rares, els treu d'allà. una cosa I que els sabem de envia... la... Què? Digues? No, Els anava envia a dir cap a que... casa, sí. Una Sí, cosa que sabem del Haki és que al final el Haki el va crear l'Oda per poder contrarrestar les Akuma no Mi, no? Les fruites del diable. sí, I una cosa que sabem és que un Haki poderós pot arribar a desactivar o anul·lar una fruita del diable. Aquesta escena no ens estaria podent dir que l'habilitat de l'Imo, tot això que té de les invocacions i tots aquests rotllos, tal, això no podria ser una confirmació de que efectivament l'habilitat aquesta de l'Imo és una fruita del diable? Perquè el haki d'en Joy Boy, aquest nus, ha aconseguit com anul·lar-la i fer que els del Gorosei se'n vagin cap a casa perquè al final estaven invocats allà gràcies a l'habilitat aquesta. L'únic que, jo li veig... l'únic que hi era de cos present era en Saturn, que va arribar amb vaixell. Sí, jo li veig dues possibilitats. El que tu dius, sincerament el que tu dius, concorda moltíssim. I l'altra, que ara m'acaba de vindre al cap, és que un haki superior també es superposa a l'altre i el haki. Mm. Per tant, potser és que simplement el haki d'en Joy Boy és molt més superior que el haki que s'estava fent servir en aquell moment allà. I simplement el va Mm. el van pujar cap a fora. A mi el que, o sigui, el que acabem de confirmar en aquesta escena i que em va flipar completament va ser la cara d'en Luffy. La cara d'en Luffy, tio. Oh, Aquella cara la que cara fica de... de... Saps? De... Sí, Buah, d'estar de flipant en collons colors. O t'està sigui, passant, sí. tu fins ara, et faig una pregunta, Pipe. Quin creus que és el personatge que hem vist fins ara que té el haki més poderós de tots? Jo seria o bé personatges com en Kaido, en Shanks, Jo també aniria per allà. En Kaido o en personatges així. Shanks. Jo diria que en Kaido i en Shanks són les persones amb el haki més poderós que hem Sí, vist. I quan aquests personatges van deixar anar el seu haki, posem com a exemple a la lluita que van tinguer en Luffy i en Kaido, en Luffy va riure, com fa pràcticament en totes les situacions. O sigui, li va flipar el poder d'en Kaido, però li va flipar més com algo en plan motivació, no? Com, hòstia puta, que fort que és aquest, ara sí. ens anirem a cardar a madrassos. I després, amb en Shanks, el va sentir també, en principi, no? A Wano, al final de A Wano, no? Wano, quan hi havia el plantites aquell, Sí, el però, jardiner. però tampoc va fer un... va flipar Ja, no, a aquell sí, sí. nivell. Però en canvi el sentir aquest d'en Joy Boy és que s'ha quedat sense paraules, en plan... Sí, S'ha sí, quedat en blanc, anul·lador. saps? En plan, what the fuck, això és real? En plan, això pot arribar a existir? Sí, I això ha em quedat flipa, bastant saps? antipàtico. Em flipa, perquè és com... S'ha trencat l'escala de poders que teníem fins ara. És com... Això és molt més superior a tot el que hem vist fins ara. Sí, em fa molta gràcia perquè he vist fins i tot memes al respecte i memes de gent que, rotllo, s'imagina el Luffy dient no, gent, s'ha acabat, rotllo. No m'imaginava això. Tu, vosaltres, us aneu a la merda. No Marxa. teniu haki. No marxeu. Pa Ho fora sóc. la gent que no té haki de la Sí, sí. tripulació. Ho sóc. O t'espaviles o què? Nens, necessitem un altre time skip. Vinga, penya, 2 anys Literalment, més. joder, és que és literalment l'únic que pot fer servir el haki B. Els altres són només en Sanji i en Zoro, que poden fer servir el haki d'armamento. En I ja està. Jinbe? En Jinbe, no? Ah, bueno, sí, és veritat, el Jinbe també. És que ja està. Sí, sí, sí. No, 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 no. És veritat que acaben de rebentar el que és l'escala de poder i ara mateix, com a mínim, Laura Farming, que té l'Imu, ens dona a entendre que té molta força, Mm? però encara no la coneixem perquè és molt Laura Farming, també. I ara en Joyboy ja ha confirmat que està per sobre Mamadíssim, explorant. està mamadíssim. Jo crec que al final el que acabarem descobrint
quan sapiguem com va ser la història d'en Joy Boy, que segurament va lluitar amb l'Imo i que segurament va acabar guanyant l'Imo per alguna cosa, jo crec que acabarem descobrint que efectivament en Joy Boy estava bastant més mamado que l'Imo, però que al final segurament a causa d'alguna traïció, potser Zuneja té algun tipus de relació, que deia que havia comès aquest crim, no sé què, tal, aquesta traïció, en plan, que en algun moment ens ensenyaran que en Joy Boy estava mamadíssim i que tenia moltes possibilitats d'haver guanyat, però que algú es va troncar segurament a l'últim moment, hi va haver alguna traïció, alguna cosa que se sortia una mica dels plans i que al final va acabar guanyant l'Imo Sí, i que amb en Luffy no li passarà això. O això sí, és el que jo algú m'imagino ha de dins el ser. cap. Deu haver alguna història, amb algú que no ens esperem, un Mm, plot twist bastant heavy, perquè sí, ara mateix s'està cultivant una espècie de planta, un aura farming de la situació massa gran. Per tant, ara mateix hem de mantenir les expectatives, crec jo, Ricard, en un punt intermig, mm. perquè expectatives massa altes podrien ser un problema, però jo crec que no ens podem esperar algú poc. O sigui, ara mateix tot està molt pel top, jo crec que podem mantenir les expectatives així, més o Mm. menys. A mi el que Algú m'hagués guapo agradat... ha de passar. Sí, sí, sens dubte. Jo no sé quan passarà això i no sé com serà tampoc. El face reveal de l'Imo, cuidado. No sé quan passarà, però m'hagués agradat molt quan apareix, bueno, quan hi ha l'explosió del haki d'en Joy Boy, que apareix la cara de l'Imo que està com flipant en colors i diu Joy Boy, com dient, acabo de Sí. sentir la seva presència, saps? M'hagués agradat veure la seva cara de veritat, saps? O sigui, en plan, la seva cara flipant de veritat, amb el seu nassarró, la boca, les seves coses, saps? No només els ulls i la I sombra. què te l'imagines? Com una persona normal o te l'imagines així com una espècie de... No ho una sé, altra tio, raça? és molt baixet. No, jo me l'imagino potser algo com quasi potser un adolescent, algo que s'ha T'imagines? parat el temps, o saps? El, Com la nena el aquella plo... de Dressrosa, que la seva fruita feia que s'hagués Ah, quedat enana, tot i que ella creixia per dins, però tenia l'aspecte sí. d'una nena, pues com algo així, saps? No sé. No sé. No, ja veurem. Això, Ja a lo veurem, de sí. Space Reveal sempre em fa molta gràcia perquè ens van ensenyar els Five Emperor fa com 10 anys i no vam veure res fins més endavant. Per tant, vés tu saber quan ens Mm. ensenyaran les cares del Joy Boy i dels altres. Correcte. En Kaido, en la Big Mom, tots aquests teníem les sombres. El Loki, Sí. també. Ah, sí, hòstia, en Loki. Feia molta gràcia. Jo crec que el Loki ha complert molt les expectatives. A mi m'encanta el disseny d'en Loki. Però encara no ha sortit a l'anime. No he sortit de l'anime, però... Però bueno, qui hagi arribat a aquest podcast sap de la seva existència, jo diria, vaja. Sí, Que jo crec ningú que... s'escapa del poder de l'espoiler d'Instagram, vull dir. No, bueno, no comentem gaire. Sí, Ja ja està. està, deixem-ho aquí, Deixem així. deixem-ho aquí. Molt bé, doncs crec que ja està, ja hem comentat el capítol, no? Va estar molt guapo, com portem els últims, no sé quants dir-te, però portem una molt bona ratxa de bons capítols. Tots els episodis són bons. Crec que no hi ha cap episodi que digui, bueno, un episodi menys. No, tots els episodis han tingut alguna cosa especial. Mm, sens dubte. Molt bé. Sens dubte. Molt bé. I ara el que volíem fer, que prepararé això una miqueta més, perquè potser ficaré la Nadala de fons, no? Jo ho canviaré aquí per tenir-ho Vale. més fàcil de llegir. La pròxima secció que volíem fer Panyusquis de l'Almendrusquis és... Ho dic, Pipe, o no? Digue-ho, ja ha arribat el moment. Ho dic? Ole! Ja ha arribat el moment. Fico les cançons de Nadal de fons. Farem un amic invisible de la tripulació dels Barret de Palla. Ei! Que graciós, ja, m'ho hem preparat amb molt de carinyo, amb molta il·lusió. Veureu ara el format en què ho hem fet i res, esperem que us agradi. Són tot un conjunt de tonteria, però que ens ho hem currat, ho hem deixat maco i crec que us pot fer molta il·lusió a vosaltres també. M'hagués agradat d'alguna forma també que podríem... O sigui, perquè està guai la relació que fem entre personatge i personatge, el tema de que sigui un rotllo amic invisible, però hagués estat guai introduir aquesta cosa catalana, no? I fotre el caganer o alguna així. Hòstia, Però sí. llavors no tindríem... Sí, llavors no tindríem Clar, la interacció entre personatges. clar. Hosti, és veritat. Sí i no. O sigui, ho podríem... Però Sí, l'any sí. que ve, si vols, podem fer un amic invisible, però que ho hagi cagat el tio. Hi ha Sí, no, famílies que ho fan, això.
Sí, bueno, no sé com ho fan, però suposo que sí. Ah, el caganer m'ha cagat un regal invisible, El el qual no cagaré puc no, veure. el tio. El caganer també caga, No, eh? ja, però no caga regals, el caganer està al pessebre. Bueno, tu no has provat de picar-lo, potser si el piques també caga Ai, regals. pobret, però és molt petit, què et cagarà? No sé, regalets. Regalícies. Um, jo ho faig a casa meva, ara que hi pensava. O sigui, tenim els nens i tenim els adults, i els adults fem com una espècie d'amic invisible entre nosaltres, deixem els regals on s'han de deixar, i després afegim els dels nens, que no, cadascú li regala el que vol als nens, ho tapem tot amb la manta i fem el cagatió, tal, cantem la cançó i després ho destapem. Vull dir, no és tan locura. Bueno, mira tu. Però bueno, l'any que ve tenim 12 mesos per pensar-nos-ho. Tenim 12 mesos per pensar-ho. Sí, i 6 mesos de descans de One Piece. Correcte, així que tenim molt de temps per crear material. Vale, de fons tenim una Nadala de One Piece random que he trobat per YouTube, però que no salti Bueno. el copyright, eh? Si salta el copyright, pues, prens per cul. Això, us tanquem el canal. El que hem de fer és no parar de parlar per sobre perquè no hi hagi cap moment on el copyright pugui detectar res. Sí, crec que són com una espècie de 6 segons o alguna així que el logaritme pot detectar el soroll, per tant, Vale. no xapis la boca, Ja està, o sigui, és que no callaré en cap moment. I si en algun moment ens hem de quedar en silenci, almenys fem de fons o alguna cosa, vale? Sí. Vale. Algun soroll raro hem de fer. Vinga, va. Et preguntaré, Comencem, Pipe, Ricard. com ho vols fer? O sigui, ens ho hem Mira. dividit, per la gent que ens escolta, ens ho hem dividit, la meitat de tripulació l'ha fet en Pipe, la meitat de la tripulació l'he fet jo. Com ho vols fer? Una tu, una jo? O... Sí. Com? Mira, Ricard, sí, fem-ho així, perquè serà una mica raro que tu estiguis tota l'estona parlant i després m'estaré jo tota l'estona parlant. Per tant, tu t'has fet els teus 5, per tant, tu llegiràs els teus 5 i jo llegiré els meus 5, però ho fem de forma intercalada. Per tant, tu comences amb el teu, després rotllo el tatxem perquè quedi acabat i jo aniré a llegir el que jo he fet. Vale, Et perfecte. sembla bé? I així Sí, ens intercalem un l'altre. per I si posar... vols, doncs, tu comences. Vale, Tu comences ara i si vols explico una mica el que és, una mica l'estructura i el que és el que hem pensat, perquè la correcte. gent tingui una mica el context del que farem ara mateix. Correcte. Doncs pues mireu, em va venir la idea de fer això, pues un amic invisible dins la tripulació. Em va fer com molta gràcia imaginar-me què es regalaria mútuament cada Mugiwara amb un altre Mugiwara. I és molt especial, no?, perquè cada interacció canvia i és diferent depenent de qui li hagi tocat cadascú. O sigui, és molt diferent que, jo què sé, amb en Sanji li hagi tocat regalar-li alguna cosa amb la Nami, com ha tocat en aquest cas, que si li ha tocat regalar-li alguna cosa amb en Zoro o amb en Chopper o amb qualsevol altre, no? I res, crec que ha quedat algo molt divertit. El que hem fet és agafar pues, tots els noms dels membres de la tripulació i li hem demanat amb el chat que ens faci un sorteig aleatori i que tingui present que creï algunes interaccions gracioses i així ens ho ha fet. I crec que ha quedat bastant divertit. No penses, Pipe? Jo crec que ha quedat prou interessant, perquè aquest exercici de memòria, aquest exercici d'imaginació, sempre són bastant divertits i són molt entretinguts, perquè a la teva ment es posa a pensar què és el que passaria, perquè vulguis o no, tot això és un món de ficció. Sí. I és molt entretingut imaginar-se quines possibilitats podrien haver dintre d'aquest món. Ostres, què passaria si en Sanji tingués això? Què passaria si en Zoro fes aquestes coses? Per tant, tot i que no sigui real, tot i que no sigui canon, és una cosa divertida que podem Sí. fer i és una cosa que pot ser És entretinguda. una espècie de fanfic, no? Al final, una història que ens hem muntat nosaltres i com Sí, deia en sí. Pipe, sí, correcte, com ha dit en Pipe, ens hem inventat coses. O sigui, ja veureu, passen algunes cosetes que no són canon, però ens és igual. Vull dir, són cosetes que no tenen res. Òbviament, No canvien en això és res. el nostre fanmate. Sí. Vale, comencem, doncs? Comença, Ricard, endavant. Vale. Pues mireu, el primer regal l'obre la Robin i el regal és de part d'en Luffy. Vale? I diu així: en Luffy li regala una pedra que conserva de Skypiea, una pedra especial de color vermell, que segons ell li recorda el vermell de la sang, i que potser havia format part del cor d'aquella illa flotant.
La Robin, tot i saber que en Luffy no s'ha pensat gaire i que probablement li hagi regalat una pedra únicament perquè ella és arqueòloga, valora molt el regal que li ha fet. El fet de que en Luffy, dins del seu caos, hagi conservat una pedra durant tant de temps, demostra el valor que li ha donat el seu capità, que li va donar en el seu moment, no?, aquesta pedra. I a Robin, Robin ho agraeix de tot cor i li fa una abraçada mentre en Luffy li respon de forma contundent i cridant amb la boca plena de res! Mentre ell ja ha començat a sopar abans de que en Sanji donés l'ok. Sí. Lo guapo d'això és que t'ho imagines i és algo que podria haver passat, no? És algo d'aquestes... les mini-històries que et trobes al principi de cada episodi, Sí, no? sí. És algo que podria haver passat, no? Jo m'ho imagino dins del meu cap i ho he intentat fer el més realista possible i crec que imaginar-te en Luffy no respectant l'hora de sopar i començant a sopar abans que els altres i tot això crec que és bastant realista. Sí, jo crec que és bastant realista. Fa gràcia imaginar-s'ho. Molt bé. Bueno, doncs també tenim més regals i el següent regal li Qui va l'obrirà? portar... Qui l'obrirà? Sí, sí. El pròxim regal és per en Zoro. Ui! I és un regal que li ha fet en Chopper. El Chopper li ha preparat alguna cosa en Zoro. Ui! I aquí m'ha agradat perquè em fa gràcia imaginar-me en Chopper fent coses rares. Sempre me l'imagino com el traficant del barri que té de tot de la seva butxaca màgica. Per tant, crec que estava algú guai que hagués fet alguna cosa així relacionat com amb la química. I que mono, no? Que també que li hagi tocat amb en Chopper amb en Zoro, que tenen aquesta relació tan maca, que en Zoro sempre l'està cuidant, no? I... Sí. Que guai. Aviam, què ha passat? Doncs, bàsicament, en Chopper li ha regalat un sac medicinal que pot ajudar al Zoro per les seves ferides, però és un sac medicinal, saps? Toma, és perfecte! Doncs, sí, per això dic, o sigui, crec que li encantarà en Zoro i crec que li cau molt bé. Per tant, bàsicament el que passa és que en Chopper es col·loca discretament darrere d'unes caixes, mentre tota la tripulació està ocupada. Amb una mica de nervis, deixa la petita ampolla de saque medicinal sobre la taula d'en Zoro. Amb una noteta que diu: per ajudar-te quan tornis ferit de les batalles, el teu amic invisible. Oh. Quan en Zoro s'aixeca, es troba l'ampolla, només veu en Chopper fent un petit salt i corrent per amagar-se entre les ombres. Sense saber exactament què és el que està passant, en Zoro agafa l'ampolla que ha trobat sobre la seva tauleta. Somriu lleugerament després de llegir la targeteta i murmura: gràcies, a qui sigui. Segur que ell ho sap, que és en Chopper. Bueno, No? Segur que ho sap. l'ha pillat corrent i amagant-se entre les ombres. El puto Chopper, perquè me'l puc imaginar amagant-se d'aquesta forma malament, que ho fareix, saps? Oh, èpic. Sí. Que mono, en Chopper. Com diria l'Oda, kawaii! Kawaii! Vale, anem pel següent, doncs? Sí, anem pel següent. El següent que li toca obrir un regal és amb en Sanji, i aquest regal ha sigut de part de... en Zoro! El seu millor amic dins la tripulació. I amb què pot haver passat aquí? En Sanji agafa del terra, agafa el seu regal del terra, sense embolicar. No fica el seu nom, però s'imagina que és el seu perquè és l'últim que queda. Es tracta d'un pot petit amb un ungüent de procedència de Wano. Es veu que la Kozuki Hiyori li va regalar a en Zoro abans de que la tripulació marxés de l'illa. L'etiqueta indica que és un ingredient que es pot fer servir tant com a medicina per curar ferides com ingredient per la cuina. En plats molt especials dedicats pràcticament a ressuscitar els morts. En Sanji, dins de la seva fantasia, pensa que el regal li ha donat la Robin o la Nami, a qui els hi pregunta cridant, expectant d'emoció, mentre es corre per la cuina i muntant-se pues, la seva pel·lícula romàntica, no? En Zoro tot això ho veu de lluny i veu que el regal li agrada, somriu de manera subtil per sota el nas i marxa de la sala on es fa l'amic invisible. O absolutament mai li dirà que aquell regal era seu, però en el fons se sent orgullós i no hi ha cap emoció que valori més en Zoro que l'orgull, cap a ell mateix o cap a algun dels seus nakamas. I sí, fins i tot si aquest és en Sanji. Bastant bonic, també. És molt bonic. Sí. És aquest contrast que tenim de la lluita eterna que tenen en Zoro i en Sanji, oi? Però que al final s'estimen.
No, al final... Però no s'ha detallat una mica? Ah, que al final s'estimen, no? Com que es cuiden l'un a l'altre. En plan, òbviament no seran amics ni es diran paraules carinyoses ni res, però, joder, cuiden un de l'altre. Sí, però es cuiden, o sigui, són nakames, porten molts anys junts, per tant jo crec que s'estimen encara que no ho vulguin dir, no? Mm. Són d'aquells que diuen qui es baralla s'estima, o com era això? Sí, no? Qui es baralla s'estima o alguna cosa així? El roce hace el cariño, no? Sí, alguna cosa així. Sí, deu ser això. Ai, No, sí. no, però bé, va estar molt bonic aquest Sí, contrast. m'ha agradat molt De escriure que... aquest, ha sigut molt guai. Molt bon contrast, ha estat prou bé. Molt bé. Següent. Doncs el següent regal serà un regal que trobarà en Frankie i aquest regal serà de part de la Robin. Vale. Per tant, bàsicament, així per dir-te quin és el regal és un llibre de Mm. carpinteria Molt bé. ancestral, antic, que va trobar la Robin durant un dels seus viatges fa molt de temps. I el que va passar és el següent. La Robin es mou molt silenciosament pel vaixell, mentre que en Frankie està ocupat revisant els seus enginyers dintre del seu taller. Sense que ell se n'adoni, deixa un vell llibre de carpinteria ancestral sobre la taula de treball, amb una nota escrita amb la lletra ben elegant de la Robin, òbviament, que diu el següent. Per les teves creacions més espectaculars. Atentament, el teu amic invisible. Al tornar, en Frankie aixeca el cap i veu que els seus ulls s'il·luminen i diu el següent. Diu, Super! Leu el llibre, llegeix la targeteta i s'emociona molt al veure que ha aconseguit un llibre relacionat amb la carpinteria i la construcció de màquines. Ole, molt bé. Molt bé, i a més el missatge aquest que li ha escrit és com molt Robin, no? Com un missatge molt, molt sec, molt clar, molt directe. Sí, Com és la, ella. la Robin fa gràcia perquè té aquestes coses de que o pot ser molt atenta o sempre et pot deixar caure una cosa gore, rara, de quizás está muerto y se le han roto los brazos o Ah, alguna cosa així. sí, sí, sí. Fa gràcia aquest personatge també, amb 100%. aquests comentaris raros. 100%. I com que sabem que a la fusteria li encanta amb en Frankie, pues, un llibre de, per millorar les seves habilitats de fuster, que millor, no? Sí, sí, bueno, és el carpintero no? Pues, Del vaixell. existeix carpintero? No It's sé com es real? diu. Carpinter... o seria fuster, és el mateix? Jo diria... Hòstia, no? Diguem, no, perquè tampoc seria fuster, perquè ha d'haver un nom pel que fa als vaixells. Perquè en espanyol crec que és rotllo... No, no és l'astillero. L'astillero és el puesto on s'arreglen els vaixells. Ensamblador? Però... No, és que ensamblador. No sé, ara potser m'he patillat, eh? No sé, segur que hi ha alguna forma de dir... I com es diu el carpintero, El, no? el que fa els vaixells, no? Concretament. Sí. No sé, després ho busquem. Sí, després ho podem mirar. Després ho busquem. Vale. Bueno, següent. Següent. El següent regal l'obre l'Anami i és de part de en Sanji. Oh, yam. Vale. Quan arriba el Molt bé. torn... Eh? Molt bé, molt bé, molt bé. Sí. Quan arriba el torn d'en Sanji, el regal està perfectament embolicat. Potser massa i tot. Amb un paper elegant, un llaç cuidat, el paper perfumat, en plan, tot perfecte, saps? I una petita targeta amb una cal·ligrafia estilitzada, d'aquestes així franceses, superboniques, on fica... posa una targeteta dient per l'Anami, no? Super cute, super cuidat. En obrir-ho, la Nami hi troba una petita capsa de fusta i a dins hi ha un conjunt de dolços fets a mà, com uns bombonets, i cada peça d'aquests bombons té forma d'illa. I cada illa és les illes per on han passat junts en Sanji i la Nami. Una petita Skypiea, una petita Dressrosa, una petita Wall Cake, gairebé massa perfecta per ser menjades. Saps allò que dius? És que ja em fa pena, és tan maco que fa molt pena. bonic. En Sanji, una mica nerviós, li explica en què ha pensat, en els viatges, en els moments que han estat junts, en tot el que han superat, i que ha volgut fer-li un regal pues, que fos tan dolç com ella, no? Però que no es pogués ni comprar amb diners, ni que fos algo especialment pensat per ella, no?
La Nami somriu i, bueno, sense que es queda callada uns segons, després n'agafa una, la primera, la tasta i diu que és el millor regal que ha rebut aquella nit, que li valora molt i que, evidentment, es nota que ha estat fet amb temps, amb carinyo, amb memòria i amb afecte. En Sanji gairebé es desmaia, gairebé plora, li comença a sortir sang pel nas, vull dir, algo tan exagerat com és en, en Sanji, i la Nami li fa un petonet a la galta per agrair-li, i bueno, en Sanji és l'home més feliç del món, sens dubte. Doncs bastant típic Sanji, no? Diria jo. Sí, que maco, estaria guai veure aquesta escena, És bastant típic Sanji. Molt bonic, de fet, el tema de tenir algú realment amb valor sentimental, no? Un Sí, valor d'aquest melancòlic, de de les recordar les illes i illes i tot, tal, sí. sí. No, però bonic, la veritat. Moltes gràcies. M'ha sorprès, està bé. Molt bé, doncs anem a veure què és el que regalen ara. A veure, qui toca ara, Ara- el regal. Al sorteig, al segon real, li ha tocat regalar-li en Brook, li ha tocat regalar-li en Jinbei alguna coseta. Ole! El meu amic invisible. Doncs anem a veure, no?, què fa en Brook Aviam, que li per regala. regalar-li... Perdona, m'he saltat un. Ah, És en Frankie que li regala el Brook. hosti, li vale? toca obrir regal amb en Brook, no? Sí, li toca obrir el regal en Brook. Espero que I siguin és unes algú que calces, li ha perquè porta demanant-ne unes molt de temps. Potser és això el que necessita, no?, per estar en pau. Ningú ho ha pensat, és el que vol. Per marxar cap a l'altre món tranquil, Bueno, però és que és en Frankie, En Frankie també va amb calçotets tota l'estona, Ah, per és tant, veritat. no sé jo què podria ser. A veure, dale. Anem a veure. Això probablement és un regal que ho agrairà tota la tripulació. Vale. Vale? Anem a veure. En Frankie, sense dir res a ningú, ha construït i ha integrat al vaixell un potent sistema d'altaveus i de música perquè en Brook pugui tocar la seva música i que aquesta no només s'escolti dintre de Thousand Sunny, sinó que ressoni bé per tot el mar. Quan finalment el posa en marxa i en Brook ho ve, el so omple l'horitzó, el transforma en transforma qualsevol travessia en un autèntic concert, gràcies a tots els altaveus que ha instal·lat en Frankie. Ara, en Brook, tocant completament entusiasmat al veure el que ha construït en Frankie, comença a tocar música i en Frankie crida entusiasmat super! Ole, molt bé. Hosti, saps què m'imagino? Has vist mai... Max Payne es diu? Max Payne? No, Max Payne és el joc. Ai, perdó, m'he confós. Com es diu la pel·lícula aquella post-apocalíptica que van pel desert amb cotxes tot el rato? Mad Max. Mad Max. Em vol sonar, saps com el pibe que està allà com tocant la guitarra al mig de... Pues el mateix, però en Brook, saps? El Taos d'en Sunny, anant a la guerra, saps? Anant contra en Barba Negra o alguna cosa, i en Brook allà... I això, i clar... I a sobre que el també paio és un esquelet, no? I ho escolten tots els reis del mar i tot, perquè en Frankie ha fet que el sistema d'altaveu s'escoltin també per l'aigua, saps? I m'imagino tots els reis del mar com ta-ta-ta-tan, i com flipant amb la música d'en Brook. No, fliparan tots, i ara segur que en Brook no falta que toqui amb aquell violí, simplement, sinó que ara s'escoltarà per tot el vaixell. Correcte, pots fer servir tots els instruments que vulgui. Molt bé. Pues, calenta que sales, perquè el pròxim tripulant que li toca obrir el seu regal de l'amic invisible és a l'Usopp. I la persona que li fa el regal és... Molt bé, Usopp. Aviam. La persona que li fa el regal és la Nami. Vale? Molt bé, Aviam què serà. Vale, el regal de la Nami és petit, aparentment sembla algo senzill. L'Usopp, quan el rep, pensa que segurament serà alguna cosa pràctica o barata o simplement alguna tonteria que potser li ha regalat en Luffy sense pensar-hi massa. Quan l'obre, però, s'hi troba un petit estuig amb un mapa fet a mà, i no és un mapa qualsevol, és un mapa
de tots els llocs on la Nami considera que l'Usopp ha estat valent, encara que ell no se n'adonés. Hi han marcats i escrites frases com aquí no vas tenir por, aquí ens vas protegir, aquí vas tenir por però no vas fugir, aquí vas mentir però ens vas protegir, i com tot de records on l'Usopp va demostrar ser el gran guerrer dels mars que es vol arribar a convertir i que ha promès, no? És el seu somni. L'Usopp no riu, no fa cap broma, se li neguen els ulls. La Nami diu que els mapes no només serveixen per trobar tresors, sinó que també per recordar qui ets quan dubtes de tu mateix. Ell tanca l'estoig amb molt de compte i en veu baixa diu que és el millor mapa que li han fet mai i es fan una abraçada molt tendra i molt bonica. Molt bonic, no? Està prou bé el tema de treure el somni de l'Usopp Sí, a Halloween. és que, matxa, m'ha agradat molt, fer això. Aquest amic invisible m'ha agradat molt fer-ho, la veritat. És molt guai, és molt No, temigot. està molt bé. Aquest és bastant bonic, aquest. Ai, sí, Molt sí. bé. Ui, m'està quedant... Ens està quedant una secció lacrimògena, Aquí hi ha molta emoció, aquí. Ai, que Tots són m'emociono. molt bonics, tots són melancòlics, Sí. no? Em podríem haver ficat alguna gràcia, però no, fins i tot el Tenzoro que pensant gira maco, tio. Tots són bonics, per l'amor de Déu. Aviam, espera que em tiro llàgrimes a la cara. Sí, amb el porró, em tiro... Ai. És que aquí, Ploramiques. a la fruiteria del diable, sempre aboguem i donem suport a la tendresa com a forma de revolució i de suport mutu. Hombre, molt bonic. Clar que Els sí, sentiments són home. molt importants, oi que Home, sí? l'amor és l'emoció més forta que hi ha. És el que ens porta cap endavant. La Clar. felicitat. El que fa inflar les nostres veles. Ole! Collons, Pipe, seguim, que Oh! m'emociono, Pipe, que m'emociono. Seguim, digues el teu. L'últim regal que hem tingut abans era pel Brook. Doncs ara al Brook li toca fer un regal. Ah. I aquesta vegada aquest regal va dirigit cap a en Jinbe. En Jinbe, el veterano de la tripulació. Aquest és el típic que té de tot, no? Que penses, i amb aquest què li regalo? Veterano es refereix a que és Jaio? Bueno, sí, és el més gran. Deu tenir com... No sé quants anys té, No és però més- me l'imagino com tenint No és més gran 50... en Brook? Ah, bueno, sí, però l'altre està mort i és un esquelet. Sí, sí, clar, en Brook, guanya. Està mort, no compta! Clar, és que té com 200 anys, no compta, no? Vale, doncs anem a veure. En Brook, com saps, és un músic, per tant li agrada molt la música, Sí. i ha aconseguit un d'aquests cargols de Skypea que Ah, sí? registren so. Vale, una cargola d'aquelles, no un Dendemushi d'aquests beret, beret, beret. Sí, no un Dendemushi, sinó un d'aquells cargols que tu pots reproduir so. Vale. Per tant, en Brook li regala un d'aquests cargols amb una cançó registrada dintre d'aquest aparell. És una melodia que va escoltar quan van estar dintre de l'illa dels Gojin, fa molt de temps. I és una cançó que li van explicar als seus habitants que és antiga i que està plena de sentiments i és calma i que evoca aquesta ressonança del mar profund. El Brook li explica que aquella música sempre li va transmetre pau i que potser, escoltar-la, en Jinbe, podrà sentir-se una mica més a prop de casa seva. Oh. És un regal senzill, però està carregat dels records i d'afecte sincer d'en Brook cap en Jinbe. Molt bé. Molt bé, i tu creus que en Jinbe la coneixia? És com una cançó típica de l'illa de Gyojin, saps? En plan... Probablement sí, no? Probablement Vale. sí. Que guai, no? Jo En crec plan, que la que algú coneix. que no sigui Jo de crec la que la illa coneix. et dongui un record així de casa teva, que està tan lluny. Sí, sí, sí. Que maco, que maco. Jo crec que està bé. Com és Molt bé. músic, Clar, me l'imagino com en Jinbe segur guardant-s'ho a la tauleta de nit, allà ben guardadet. Bueno, clar, ells dormien en lliteres, no? Oi que un cop que s'han vist les habitacions dels nois eren com lliteres? Ah, i eren com semblen hamaques, lliteres no? i Com recordo haver vist una hamaques. hamaca, sí, això t'ho va dir. Recordo haver vist una hamaca. La d'en Jinbe té que ser ben grossa per aguantar-la. És un bitxo gran, en Jinbe. Un tauró blau, tio, gros. Vale. Em queda l'últim. El meu Molt bé. últim. L'últim, qui serà? El meu últim. El que obre el regal
és el nostre estimat metge Tony Chopper, Wow! i el Hacedor, el que fa el regal, és el nostre valent capità Usopp. Molt bé. Vale, comença dient: el regal de l'Usopp és gran, massa gran, per només ser una cosa. Quan en Chopper l'obre, tot il·lusionat, li fa super d'il·lusió estripar el paper i obrir-lo. Tot sembla una mica caòtic, la veritat. Quan ho obre, veu tot d'ampolletes, peces estranyes, dibuixos manuals, escrits a mà, i l'Usopp, tot orgullós, amb els braços creuats i amb cara de satisfacció, li explica amb molta seguretat que és un kit d'emergència per al millor metge del món. Serveix, segons ell, per qualsevol situació imaginable. Malalties rares, pirates ferits o dies en què en Chopper se senti petit. Entre totes aquestes coses, en Chopper es troba un petit ninot fet de tela que té banyes i una bata blanca, vaja, que s'assembla a ell, i un somriure enorme. L'Usopp li diu que el doctor Chopper Suprem serveix per recordar-li que ja no és tan petit com ell creu i que ha crescut juntament amb tota la tripulació, encara que a vegades ell no s'ho cregui. Al Chopper se li omplen els ulls de llàgrimes, com podem imaginar-nos, abraça l'Usopp fent-li un salt al coll, quasi tirant-lo a terra, amb totes les seves forces, i li diu que és el millor regal que li han fet mai en el món mundial i que ningú el podrà superar mai, amb aquesta exageració que caracteritza en Chopper. I l'Usopp li respon que òbviament ja ho sabia, que era el millor regal del món, però bueno, somriu com algú que en el fons també necessitava que li donguessin aquest carinyo, no? No, molt bé, molt bé. Ole. Em sembla molt adequat pel Chopper, eh? Sí, estaria guai, com una armadura així. Que me la imagino com en Frankie mirant-s'ho i pensant, buah, això ho podria jo... Podria aquí arreglar un parell de cosetes guapes, però bueno, ja això ja en parlarem. Ja, però és el detall que li ha fet i probablement si és per fer coses així de ciències, de medicines i totes aquestes coses que en fan Chopper, segur que li agradarà moltíssim. Segur, 100%. No, jo crec que està molt xulo, està molt bé. Molt bé, i crec que queda potser un dels més especials. Ara tenim l'últim, que serà el regal que li farà en Jinbe, l'últim integrant de la tripulació dels barrets de palla. Un regal que li farà en Luffy. Ole, que maco, no? O sigui, ens ha quedat com molt rodó que l'últim integrant li faci regal amb el capità, que al final és com el primer integrant. Sí. Però bé, no t'enganyaré que aquí m'ha costat trobar alguna que pugui encaixar. Ja, tio. Però crec que he trobat alguna que pot així més o menys compaginar i que m'ha fet una mica de gràcia. Vale. Doncs, bàsicament, en Jinbe s'apropa amb calma cap al Luffy, que el Luffy està ben entretingut a la coberta, a la vorera del vaixell, jugant amb unes cordes, fent coses de Luffy, fent el tonto. S'apropa a poc i sense fer gaire soroll li deixa al seu costat una bossa ben gran, plena de llaminadures típiques i de menjars de la Isla Gyojin. Ole. A l'altre costat li deixa un trident de guerra de l'exèrcit típic de la Illa Gyojin, també. Llavors, per darrere, en Jinbe li diu: per quan necessitis energia i, per si un cas, necessites practicar més amb una arma de mà. Li diu en Jinbe. Suposo que li fa una mica de referència de que com ell no pega amb les coses, com vam veure a Wano, que agafa l'espasa i fot punyetazos, per si li fa gràcia. Gomu no katana! Sí. En Luffy, llavors, aixeca els ulls, veu el trident i veu les llaminadures a la vegada. Els seus ulls s'il·luminen i, com només ell sap dir i sap reaccionar, s'exalta, crida i diu: uau, que bé, m'encanta! I abraça en Jinbe. I probablement es menja les llaminadures d'una sola mossegada. Oh, i tant! Pots estar convençut. Molt bé, les llaminadures aquestes són les que se les va menjar totes i després li va declarar la guerra amb la Big Mom, no? Però gràcies a això. Algo així. Tècnicament haurien de ser llaminadures energètiques, que se les podria menjar per recuperar l'energia després de transformar-se en el GR5. Bueno, en Luffy qualsevol cosa que es mengi ja és això, no? Sí, no? Crec que sí, no? Al final, menjar és menjar.
Molt bé, que divertit que ha quedat, no, Pipe? Què tal, t'ha agradat? No, prou bé, sí, ha estat prou bé. Sí? Ha sigut tot més, potser, sobretot les que he fet jo, més que tirant-ho a divertit, que també li he volgut donar un toc d'humor, he tirat molt cap a la tendresa, cap a lo maco, però és que quan he començat no podia parar ja. Tu has anat molt cap a la tendresa. Jo he intentat Total. buscar una miqueta, no t'entendre, però algú relativament divertit. Sí, Però bueno, ha quedat superbé. A mi, tots estan bé. molt satisfet com ha quedat. Sí, Molt sí. bé. Doncs, pues, Pipe, t'informo que portem actualment 1 hora i mitja. Bueno, doncs jo crec que això té molt bona pinta com per donar-li un punt i final d'aquest episodi. Molt bé. No sé si volem dir alguna cosa pel següent episodi. Jo crec que no. Bueno, el següent episodi serà relativament especial perquè serà un episodi després, el primer episodi de l'any, de 2026. Serà el primer episodi que ja estarem dintre del descans oficial de One Piece. Correcte, és Per veritat. tant, segurament parlarem al respecte. Ja pensarem alguna cosa. I probablement comentarem l'últim episodi, que serà l'episodi que s'emetrà avui. Molt bé, quines ganes, doncs, que arribi, Vale, Sí, pues res, des de la fruiteria del Diable us volíem desitjar unes felices festes, una bona entrada d'any. I res, molta felicitat, moltes llaminadures, molts torrons i algun xarrup de ratafies, si fa falta també. Algo més a dir, Pipe? no, simplement bon Nadal, bones festes, molts pirates, molt de sake, o potser per alguns poc de sake, però disfruteu del One Piece, compreu moltes coses de One Piece, i tota la gent que ara entra dintre del descans de 6 mesos, aprofiteu i mireu els episodis que us fan falta. Que hi ha Això, molta gent quan llegius que el no ha manga, arribat. això, aprofitar el temps. I hi ha temps. Per Hi ha tant, parlem. Doncs vinga, Molt bé! que vagi bé, Ricard. Adeu, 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 adeu a tothom!